El servei es veu que fa 30 anys de la seva fundació, que va ser el maig del 78. I aleshores s'està fent un vídeo. Esto debe ser... Aviam. Mira, de quan fa això? No ho sé, no. 12 anys. Que nosaltres no hem canviat, el que hem canviat són els No, dits. sí. Mira, això és el començament del servei. Aquesta, tu, ostres, mira. Aquesta, tu. En Miquel Llorac, en Jordi Marrón, jo. El servei de nefrologia es va començar al maig del 78. Es va començar a fer la primera diàlisi. L'Ajuntament va convocar una plaça de nefròleg. Al principi la plaça tenia que ser per l'Hospital del Mar, que al final és cap on ha acabat sent, però la plaça va acabar anant a l'Esperança, i l'Esperança era un hospital geriàtric. Però que es va transformar en un hospital general. El doctor Llorac, que va ser el primer cap de servei, venia de l'Hospital de la Vall d'Hebron, i el doctor Marramon i jo veníem de l'UTR de l'Hospital Clínic. Doncs aquests van ser una mica els inicis, molt el nucli inicial, diguem-ne, del servei de nefrologia. Després, al cap de poc temps, s'hi va afegir el doctor Aubia. Vam tenir un somni, ara diríem, vam tenir una mena de compromís quasi global de tirar endavant un projecte que en aquell moment no n'hi havia. Això era el servei de nefrologia, hi havia 20 llits, 4 de trasplantament i els 16 llits. Primer vaig entrar de resident a l'Hospital de l'Esperança i jo vaig decidir fer nefrologia. Això era la sala de diàlisi. Hi havia 8 monitors. I ara això és la sala de juntes i de direcció de l'hospital. Sí. Era l'únic servei que comptava amb una supervisora, que era Lilian, i que tenia el servei perfectament professionalitzat. Deien que agafàvem el millor personal de l'hospital, intentàvem agafar personal nou i ensenyar-lo. Amb ella s'hi van incorporar molt ràpidament infermeres com la Núria Pujolà, la Teresa Vives, que moria d'això. Crec que havia molt optimisme i moltes ganes de fer la feina ben feta, però lògicament també teníem preocupació per fer-ho bé. A Nefro hi havia dos maneres de... O els primers dies acabaves marxant o el projecte t'interessava, superaves la pressió i t'hi acabaves quedant, no? Era treballar i, a més, era que m'estaven ensenyant. I sí que vam ser el primer servei, i durant molts anys l'únic servei de nefrologia que tenia el personal d'enfermeria que rotava per totes les unitats. Que va ser el lloc que vaig aprendre més coses d'enfermeria i de treballar bé i amb uns bons protocols. Va ser una experiència enriquidora per tots. Home, el dia a dia, els començaments, com a tot arreu, són d'usos. Hi havia pocs cèntims, hi havia pocs recursos. I tot això comporta dificultats. En aquella època hi havia molt poc personal, tots tenien moltes guàrdies. Éramos como un pequeño pelotón persistente. Sortien de guàrdia però empalmaven en jornada normal. Vam obrir el servei, la unitat d'hemodiàlisi, de fet, només amb un malalt el primer dia. Va ser una mica accidentat perquè, bueno, quan vam arribar hi havia les màquines però no teníem llit. I aquella primera diàlisi, no? Poder-la realment iniciar, portar a terme i acabar, jo crec que va ser per nosaltres una fita
perquè era ja el que ens demostrava a nosaltres mateixos que allò anava en sèrio i tirava endavant. No? Sí que va ser una cosa que tothom va participar, o sigui, infermeres, metges, auxiliars, és que li diria que hasta monges van participar en aquest projecte. I per tant, d'alguna manera, era gairebé una mena de romanticisme fer això que fèiem, no? També és veritat que estàvem en uns anys, els anys de la transició democràtica, que tot estava per fer. Aquesta era la unitat de trasplantament on hi havia 4 llits. Aquí és on hi havia el lloc per rentar-nos i on ens vestíem, ens posàvem el vestit de quiròfan. Amb unes condicions d'asepsi, amb una càmera tancada. El primer trasplant que vam fer a l'Esperança, que va ser l'any 79, va tenir molta contestació per part de l'Ajuntament. Si la sanitat municipal podia estar capacitada o no estar capacitada per fer aquest tipus de tractament. Tenia molta por de que no pogués no anar bé. Vàrem pensar que si nosaltres teníem els professionals amb més experiència que hi havia en aquell moment al país, els teníem nosaltres, per què no el teníem que fer-ho? Doncs vam decidir fer-lo, va anar molt bé, va ser un trasplant fet a partir d'una germana. Jo li vaig demanar al doctor Ballesteros, que era el cirurgià, que em deixés entrar, i vaig estar 5 hores dins de quiròfan, i la veritat és que és una de les experiències més maques que tinc. I és una malalta que, a més, en aquests moments segueix amb el ronyó funcionant i ara porta 28 anys trasplantada i la mar de bé i amb una funció renal excel·lent. En el cas de l'Esperança jo penso que té molt mèrit, perquè sent un hospital molt petit, el servei de nefrologia era tan potent com el de Bellvitge o com el de Clínic, en quant a trasplantament. No? Jo recordo algunes setmanes d'aquestes que dèiem boges, que teníem 4 o 5 extraccions i 7 o 8 trasplants en una setmana. Era esgotador. Bàsicament del nucli fundacional, el nucli transformador de l'hospital va ser una mica nefrologia com a pivot, però també els serveis d'altres especialitats, des de les especialitats potser més lligades a nefro, com podien ser urologia, vascular. No, a més el que va succeir és que amb la nefrologia van arribar moltes coses. Sí. Es va vestir l'hospital. Pero había un nefrólogo que parecía una máquina de tren i tirava, que era el doctor Llorac. I dintre dels pactes o els convenis va ser que nosaltres, quan ho volíem fer,